Fa només un any que la Meritxell va començar a fer ganxet i ja ven les seves creacions en paradetes i per internet. Aquest diumenge ha vingut per primera vegada al Mercat d'Art i Oficis de Viladecans. Jo sobretot el que faig és ganxet, faig amigurumis, vale, que són uns ninots, és una tècnica japonesa, són uns ninots que es fan amb ganxet, però també faig altres creacions com els gorros, ara que ve el fred faig gorros, bufandes, i també faig una mica de bisuteria, pulseres, arracades, una mica de tot per diversificar. No és l'única que s'estrena al mercat. Aquesta parada amb objectes de fusta i feltre i aquesta altra amb peces de patchwork també són noves. Són talles hechas a mano, pintadas a mano también, ¿vale? Hacemos llaveros también del nombre, también hacemos todo lo que son cosas de fieltro, cosas de fimo, hacemos servilleteros personalizados, todo tipo de pulseras y demás. L'Associació d'Art i Oficis de Viladecans organitza el mercat cada primer diumenge de mes al Parc de la Marina i cada segon diumenge a la Rambla Modolell. Ells es dediquen a la pintura, però busquen que hi hagi varietat a les parades. Si encontrem més varietat, mejor. Ahora mismo han llegado unos de madera, no tenemos ninguno de madera, de asunto de madera. Pues ese ha sido perfecto, que vengan. Y les daremos la bienvenida y que sigan. Ara passa que li gusten. Avui al Parc de la Marina també els han acompanyat cotxes com aquests, models clàssics de diferents èpoques i d'estils molt diversos que han despertat la curiositat dels passejants.